L'any Xamar continua fent el seu camí i ho fa ampliant de mica en mica el seu radi d'acció. La Comissió 11 de setembre de la comarca del Penedès ha cregut oportú afegir-se a aquesta celebració i ha organitzat una interessant xerrada sobre l'estat dels mitjans de comunicació en el moment actual, però prenent la figura de Xamar com a model i com a fil conductor. I aleshores ens va acudir una mica doncs, barrejar doncs, el periodisme i el patriotisme que va mostrar sempre en Xamar en el moment en què es viu en aquest país i una mica fer una reflexió al voltant dels mitjans de comunicació i els mitjans al voltant del periodisme, quin és el paper que hauria de tenir el periodisme doncs, en el procés, també fer una mica de reflexió doncs, quin és el paper o com pensem que hauran de ser els mitjans de comunicació en una Catalunya independent. Bé, i al voltant de tot això, doncs, parlant també de Xamar, doncs, fer una mica d'un acte que fos engrescador per tothom. El periodista digital de VilaWeb, Pere Cardús, va oficiar com a presentador i moderador d'aquest encontre celebrat a la sala d'actes de l'Escorxador de Vilafranca del Penedès. I el primer convidat del debat semblava clar. El periodista i editor Quim Torra, director del Born Centre Cultural i comissari de l'any Xamar. Per donar-li la rèplica, l'escollit fou David Fernández, diputat del Parlament de Catalunya per la CUP, però que també hi suma la condició de periodista i editor del setmanari La Directa. El que potser no és tan conegut és que Fernández és, des de fa anys, un gran admirador de l'obra de Xamar. Nosaltres som una generació que vam néixer amb l'amnèsia, i amb l'oblit decretat pel règim de la transició i descobrir Xamar va ser un autèntic torrent democratitzador. No? I va ser també una derrota del franquisme, és a dir, el que va patir aquest país en l'àmbit del periodisme, en la dictadura franquista, allò que són els altres periodistes, el periodisme sota la república, el periodisme català, és encara avui un mirall on entendre què pot ser i què pot aportar el periodisme a la societat, a la cultura i a la política. Durant la xerrada, Torra i Fernández van fer una defensa aferrissada de Xamar i d'altres periodistes de l'època de la República. Com van recordar, molts d'aquests professionals formaven part de la generació de les 3 Cs. De catalanistes, cosmopolites i compromís. Em sembla que les 3 són molt adients en el cas del Xamar. Per ell, molt sovint, la ploma és una ploma que utilitza per un combat periodístic. El Quim Monzó, modernament, quan el descobreix, també parla d'ell com un dels més hàbils periodistes del periodisme pugilístic. I em sembla que amb el Xamar això li escau molt bé. L'objectiu de la xerrada va ser el de redescobrir el passat del periodisme silenciat per entendre el nostre present i, alhora, plantejar com podria ser el futur d'una Catalunya independent en matèria de comunicació. Torra va denunciar la pretesa neutralitat de certs mitjans en el procés de transició nacional que estem vivint, quan en realitat el que cal, segons ell, és un compromís inequívoc en una qüestió tan transcendent. Tenir allà periodistes que amb rigor i objectivitat, però sense cap mena de dubte, doncs, estan a favor doncs, del procés que viu el país, a mi em sembla ara mateix cabdal. Fernández encara va ser més crític i va qualificar la situació actual com de monopoli informatiu heretat de l'època franquista. Fins que no recuperem Xamar, fins que no recuperem Tisner, fins que no recuperem Polo, fins que no recuperem també el cicle de la història, Huertas Claveria, Bernils, Xavier Binader, el franquisme encara d'una o altra forma perviurà en la nostra vida política. Per tant, la derrota definitiva que es mereix el franquisme, que és una derrota cultural i ètica, també passa imprescindiblement per la recuperació d'una persona absolutament desbordant, amb una prosa impressionant, amb una capacitat narrativa brutal, i que jo destacaria només dues coses com a periodista que també he après, que és hi ha humilitat en Xamar. És un periodisme de pedra picada, un periodisme en estat pur, però no té cap
punt de vanitat ni de, no, ni de vocació de transcendir, sinó ell fa la seva feina amb passió. I l'altre, la ironia. La ironia com a arma incisiva, com a cop de boxa, com a cop de puny a l'estómac amb tres paraules ben fetes. I aquesta ironia i aquesta humilitat jo crec que reverberen i que reverteixen en allò que més aporta Xammar, i amb això acabo, no? Que és pedagogia i rigor.